o amics. Nosaltres hem treballat a partir de nosaltres, d'elles. Van començar el curs fent més tècnica. Jo amb elles he treballat bàsicament molta tècnica física, suposo que ja us vam dir aquí, reflectant a l'escenari, i el tempo. Per mi és molt interessant que treballin el tempo físic, rítmic i que això es desenvolupi en el personatge. Hem treballat sobre coses que amb elles els motiven. Preneu nota. Preneu nota del que passi aquí i que quedi clar que això és el que hi ha a casa. Que no vull saber res, no em digueu res, però ha sortit d'aquí, per tant, reflexioneu, sisplau. Gràcies.